pocs són conscients del que suposa fer esport sense beurir. Per això, avui s'ha celebrat la quarta carrera a cegues, batejada com a Blind Running. L'objectiu és mostrar com es fa esport per a una persona amb alguna discapacitat visual. En aquesta cursa, però, el més important no és guanyar, sinó confiar en l'acompanyant. A les Balears només hi ha 6 persones que es dediquen a guiar els qui volen practicar alguna activitat esportiva i no hi veuen. Enguany hi han participat unes 150 persones de totes les edats. Estoy acostumbrado a correr y lo más bonito de esto es correr con gente que no está acostumbrada a guiar. Queríamos sentir por un momento qué sienten ellos en las 24 horas del día y ha sido muy divertido, muy interesante. Me decía tranquila, tranquila, que todo va bien, continúa, pero qualsevol soroll que no identificaba o qualsevol movimiento, incluso el aire, me hacía aturarme.